Un abrazo y un beso de solidaridad y suport als companys de TV3 y de Catalunya Ràdio. Afectats també per un expedient de regulació. Des de la nostra experiència traumàtica en Radio Televisió Valenciana d'un expedient de regulació de vora 1.198 treballadors, volem mostrar la nostra solidaritat i el nostre suport a totes les radiotelevisions públiques autonòmiques per a que siguin un referent de qualitat, d'una política informativa plural i d'una gestió correcta dels diners públics.